Carbo Ocean és un projecte de caire internacional on més de 35 institucions científiques participen i nosaltres, a través del grup d'investigació de química marina de Les Palmes, fem un treball bàsicament al llarg de tota la ruta, de més de 6.000 milles, de veure com tenim el pulmó del nostre planeta. A través del projecte Carbo Ocean, Caixa a Favor del Mar, el que fa és participar en aquest grup d'investigació per intentar donar en forma contínua, al llarg de tota la ruta, dades de clorofil·la, dades de temperatura, de densitat dels oceans. Crec que el recolzament que doneu en aquest estudi és encomiable i en aquest sentit agraïu-vos-ho. I en nom de la ciutat, en nom de Sant Feliu de Guíxols, donar-vos les gràcies per haver pensat en nosaltres com a punt d'inici del que és aquest treball. Espero que tingueu un bon viatge, que tingueu èxit en les vostres recerques. A la Caixa l'any passat es van invertir 500 milions d'euros en tot el tema de la fundació, dels quals uns 85 van destinats a projectes de medi ambient, com és el cas d'aquest projecte que tenim aquí. I que d'aquesta manera el Sol li va explicant quins problemes té la Terra i per tant quins problemes té el mar. Com que el mar està malalt, busquem una manera de curar-lo, una recepta. Entre tots els alumnes es proposen diferents idees que puguin ajudar en el mar, es fa simulant-ho a través d'una olla màgica, amb una recepta, i d'aquesta manera s'emporten una mica les pautes que poden fer ells al dia a dia. Llavors, després de l'aula mòbil, el que fem és desplaçar-nos cap al vaixell, al barri científic. Gràcies a aquest ROP hem estat fent l'any passat. Tens que fer alguna cosa més i arribarem la vela. Validesa al vaixell, que d'entrada és un valer, a nivell de consums i a nivell de despesa milla és sostenible. Per exemple, si anem de campanya clarament de rescat a treballar amb els pescadors a mar obert per recuperar animals, se li dota més eines i més instrumentació clínica de laboratori per fer hematologia, per fer bioquímica, per fer cultius, etc. El camaró